Escrivia. Sovint, quan la set m'arriba, penso en l'Esperit Sant. En contra del que afirmen algunes supersticions, els vampirs no sentim disgust dins una església. La visió del símbol de la creu no m'ha causat mai cap incomoditat, excepte en una ocasió en què, en un indret de la frontera hongaresa, un pastor va usar una creu per travessar-me el tòrax, aprofitant que jo dormia al meu jaç. Amb una mà me la vaig arrencar del cos i amb l'altra li vaig arrabassar el cor al pastor. Em vaig esprémer la sang amb el puny i me la vaig beure amb avidesa. Després vaig empalar el seu cadàver en una estaca que feia la partió entre dos camps. Assotat per les ràfegues de vent glaçat, s'agitava com un espantaocells desmanegat, extraviat dins una nit sense conhort ni esperança. La creu la vaig deixar clavada a terra, als peus del pastor. No, no em destorben ni la creu ni els temples cristians. De fet, vaig ser-ne devot en una altra vida, ja llunyana. I en aquesta existència d'ara, em tranquil·litza el pensament de l'Esperit Sant. Al cap i a la fi es tracta també d'un dimoni, un daemon. Ens trobem tots dos arrenglerats entre els éssers que els homes consideren inconcebibles. Em plauen els dons que van associats amb l'Esperit Sant, perquè són els que convenen al bon regiment de la pròpia natura. Saviesa, enteniment, consell, fortitud, ciència, pietat, temor de Déu. La pietat és la forma en què es manifesta la cortesia de l'assassí. El temor de Déu, un eufemisme per referir-se a l'angoixa de la víctima davant l'imminència de la seva execució. Ciència per refinar els mètodes del carnatge. Fortitud per no defallir en la cacera. Enteniment per dur-la a bon final. Consell per assumir el buit d'una existència sense temps. I saviesa per portar-la. La paraula que s'acostuma a fer servir per designar el que jo sóc és monstre. I no em sap greu escriure-la. L'Esperit Sant també és un monstre. Déu també és un monstre. I és notori que va infondre monstruositat en tot allò que va crear.